La Biblioteca Tamarit organitza la quarta edició del taller de cine, en el qual participen xiquets i xiquetes d'Oliva. Fins ara hem rodat 3 llegendes de la tradició oral, recopilades per Domènec Morell. El que pretenem és apropar al públic infantil el coneixement de les rondalles tradicionals utilitzant un nou llenguatge, el llenguatge cinematogràfic. En aquesta ocasió, la rondalla que hem escollit és la de Marieta i el Mort, i anem a rodar un curtmetratge que estarà basat en l'estètica del cine mut. Este curtmetratge s'emmarca dintre de la campanya Espanta la por 2020 que organitza el Museu Valencià d'Etnologia amb un intent de recuperar els monstres valencians i les històries de por més nostres. Hem triat els anys 20 per a l'ambientació d'aquest curt perquè coincideix enguany fa 100 anys que van declarar Monument Històric Artístic Nacional el Palau de Centelles en l'any 1920 per aprofitar i difondre el nostre patrimoni i la nostra cultura mitjançant els curts, la cultura oral i el patrimoni històric de la nostra ciutat. Jo soc Marieta, que sóc una xiqueta molt despistada i la meva mare m'envia a la carnisseria i jugant me sé fa tard.